hi ha minerals que són imprescindibles per a la fabricació dels microchips, per a la fabricació dels condensadors, per a la fabricació dels diferents components d'un smartphone, d'un telèfon mòbil, però també per a la fabricació dels ordenadors portàtils, per a la fabricació dels PlayStations, el fuselatge dels avions, els radars, etc, etc, etc. Estem parlant del coltan, estem parlant del cobalt, estem parlant del tungstè. Són expoliats, són saquejats de forma sistemàtica a la República Democràtica del Congo, i aquesta explotació contribueix a finançar un conflicte que ja porta més de 2 dècades, gairebé. Avui en dia, pel que fa al coltan, representa al voltant del 10% de la producció a nivell internacional, i se suposa que el Congo conté el 80% de les reserves mundials. Però si parlem del cobalt, la producció a nivell internacional, pel que fa al Congo, suposa el 50%. És a dir, estem parlant d'una gran importància d'aquest país en el mercat internacional de recursos naturals. El sector de l'electrònica està dominat per molt poques marques. Per exemple, el 2011 estava controlat en un 75% per només 11 marques. Les més grans, que serien Samsung Electronics, Apple i HP. No? Però aquestes marques, de fet, estan subcontractant la major part de la producció. L'estadística és un 75% de la producció està subcontractada. En el cas d'Apple és el 100% perquè no té fàbriques pròpies. En el cas de Samsung, per exemple, que sí que té una quantitat de fàbriques pròpies, doncs és un percentatge menor. Llavors hi ha tot un altre grup del que s'anomenen fabricants per contracte, que tampoc són tants. I el que veiem és que les cadenes de subministrament estan entrellaçades. És a dir, cada una de les marques treballa amb 3 o 4 fabricants per contracte i cada fabricant per contracte treballa amb 3 o 4 marques, de manera que no depenen exclusivament uns dels altres. I per tant trobem en una fàbrica línies de producció de Dell, línies de producció d'HP, línies de producció de Lenovo, i és absolutament normal. No? Per tant, no hi ha unes cadenes, no és que unes marques tinguin unes cadenes de subministrament més justes que les altres, costaria de dir perquè està tot absolutament entrellaçat. Aquests fabricants per contracte tenen la seu... els principals tenen la seu a Taiwan i les plantes de producció, sobretot a la Xina, que és el principal país exportador d'electrònica i de tantes altres coses, i també altres països de la regió, com a Singapur, a Taiwan mateix, Malàisia i Corea del Sud. El sou mitjà d'un treballador a les mines artesanals congoleses és al voltant de 50 dòlars, però és que el sou d'un soldat tampoc és molt més elevat. Estem parlant de 100 dòlars al mes. Per tant, el modus vivendi d'un soldat serà intentar extorsionar a la població o d'un policia per a intentar tenir un plus de sou, de salari, que l'ajudi a sobreviure. I també hem d'entendre una altra cosa, que els treballadors que estan a les mines han de comprar el seu menjar. I d'alguna forma, el fet de que són mines aïllades, el menjar, el tabac, l'aigua potable, una cervesa, etc., ha d'arribar físicament a la mina, fa que els preus dels productes siguin molt més cars. Això genera deutes als treballadors que estan a les mines, el que els vincula a l'explotació de la mina per un temps molt llarg. Aquestes mines són coves que aprofundeixen el terreny desenes de metres, però poden inclús arribar a centenars de metres, on el fet d'entrar dins d'aquesta cova ho has de fer a través de cordes, ho has de fer a través d'escales, de sistemes molt rudimentaris que fan que les condicions ja siguin difícils d'accés fins a la zona on es troben els minerals. Això provoca que sovint hi ha enfonsaments de les mines, perquè els materials amb què es subjecta la terra són molt fràgils.